FGC llança una nova web perquè puguis donar-li vida al teu negoci, amb un sistema de navegació senzill i intuïtiu, on trobaràs un món de possibilitats per al teu negoci, amb tota la informació dels nostres locals i espais comercials. Propostes perquè la teva empresa pugui fer accions i esdeveniments impactants. Una xarxa publicitària que donarà màxima visibilitat al teu producte. Unes localitzacions de cine per als teus anuncis i projectes. I una mostra de la varietat de projectes que es poden realitzar a les nostres instal·lacions. Amb disseny responsive, adaptat a tots els dispositius. Impuls. Dóna vida als teus projectes.